Un greu accident a l'autopista de Ponent a prop de la depuradora de Calvià ha provocat retencions quilomètriques i el desviament del trànsit per la carretera Vella. Els bombers han hagut d'intervenir per rescatar persones atrapades dins dels cotxes implicats. Al llarg de l'hora baixa s'han reproduït els embossos en direcció a Palma que també han afectat la via de cintura de Palma. Un accident múltiple ha col·lapsat l'autopista de Ponent a l'altura de Son Bugadella. Sí, sí, la via ha quedat tallada perquè els bombers puguin rescatar els conductors i els passatgers que han quedat atrapats. Al costat del lloc de l'accident és la nostra companya Margalida Vidal. Margalida, bon vespre. Què se sap del sinistre? Bon vespre. Segons la Guàrdia Civil, un cotxe que circulava a gran velocitat ha embestit tres vehicles més que estaven aturats en una retenció en aquesta M1 a l'autopista d'Andratx en direcció cap a Palma, just a l'alçada de la sortida de Magaluf, El Toro i Son Bugadelles. Els fets han passat poc abans de les 7 de l'hora baixa. Dues persones han quedat atrapades a l'interior dels seus vehicles, fet pel qual ha hagut d'intervenir els bombers de Mallorca, encara són aquí en aquest punt, i també de dos parcs més, de Calvià i de Llucmajor. Ara mateix la via principal continua tallada i el trànsit es desvia per aquesta sortida on ens trobam, fet que causa grans retencions.